plantejament del projecte polític de la globalització és posar a competir a totes les persones en un mercat laboral global. És a dir, intentar pel mitjà d'introduir a diversos milions de persones noves en el mercat laboral global, treure el poder i la capacitat de negociació a aquells treballadors i treballadores que estaven dintre dels mercats nacionals dels estats europeus i dels Estats Units, del que anomenaríem els estats del nord, amb sistemes d'estats del benestar, amb treballadors i treballadores protegits per uns sistemes sindicals i per uns sistemes de protecció social, doncs aquests posar-los a competir amb una nova fornada, no?, de mà d'obra provinent de situacions de pobresa i, per tant, de situacions en les que estan disposades a treballar per uns salaris molt més baixos i sense una tradició de resistència enfront dels abusos de les empreses. En la mesura en què el sistema de relacions econòmiques i de relacions comercials internacionals s'anava liberalitzant i era possible moure mercaderies i moure sobretot capitals d'un país a l'altre, les empreses van trobar cada cop més atractiu el que anomenem deslocalitzar la producció. Les deslocalitzacions, per contra del que molta gent es pensa habitualment, no suposen que l'empresa creï una empresa matriu, una empresa filla, com si diguéssim, en un altre país. Això és un model que s'experimenta als inicis de les deslocalitzacions i que per algunes indústries doncs, pot funcionar, però en general el que es fa és reduir la part interna de l'empresa, la part matriu de l'empresa, a tasques purament administratives, logístiques, publicitàries, crear una identitat de marca, etcètera, etcètera. Però el que és pròpiament la producció, en la majoria d'indústries de béns de consum, és subcontractada a empreses que estan en països doncs, on la mà d'obra és més barata i on la legislació ambiental és més suau i on les despeses es poden reduir per la part dels impactes socials i ambientals. Això suposa buscar proveïdors a nord d'Àfrica, en el cas del tèxtil i de la confecció, doncs al nord d'Àfrica, a Turquia, a l'Europa de l'Est, a Àsia, a Centroamèrica, proveïdors que són fàbriques de capital local o de capital estranger però que estan instal·lades en aquell país i que serveixen el producte manufacturat a l'empresa que finalment l'acaba portant fins als nostres aparadors, no?, fins a les nostres botigues. La deslocalització provoca que es tanquin fàbriques als països on tradicionalment s'havia iniciat l'activitat. En el cas de Catalunya ha hagut un degoteig de tancament de fàbriques de tèxtil i confecció durant els darrers 30 anys, fins a arribar al punt en el que estem avui, en què pràcticament ja no hi ha producció tèxtil i producció de roba, i que les firmes autòctones, les firmes que inclús fan servir el dissenyat a Barcelona o dissenyat a Catalunya i tal, estan produint realment a altres llocs, no? Per tant, tenim un tancament en el que les persones que es dedicaven a la indústria aquí passen a haver de reconvertir-se o un procés de reconversió, no?, de reconversió industrial. Les crisis de reconversió industrial dels anys 80 i 90 consistien bàsicament en dir-li a la gent que estava a la indústria que la seva indústria tancava i que per tant havien de trobar ocupabilitat en altres sectors. En el nostre cas, aquests sectors van ser durant molt de temps la construcció i el sector serveis, especialment el sector serveis orientat al turisme, no? De manera que passem d'un proletariat qualificat, unes persones que estan treballant en les fàbriques amb una qualificació professional mitja o alta, a el que anomenem proletariat de serveis, és a dir, a persones que passen a ser ocupades en feines més precàries, amb menys carrera i projecció laboral, amb carreres laborals molt fragmentades, amb dificultat per anar encadenant contractes sense que hi hagi el temps, sense que hi hagi al mig períodes d'inactivitat laboral o d'atur vinculats també a problemes de pobresa, no? D'altra banda, hi ha el mite molt interioritzat de que llavors s'està generant ocupació als altres països, no? Quin és el problema d'aquesta ocupació o d'aquesta nova ocupació?
que és en unes, unes condicions que en molts casos han arribat a ser extremadament precàries i en el millor dels casos són precàries. O sigui, sempre és un treball de molta menys qualitat laboral que el que teníem aquí en origen. Perquè s'aprofita la deslocalització per erosionar els drets laborals a nivell global. Hi ha un mercat global en el qual estem competint a tots els països per la inversió estrangera a través de reduir els drets dels treballadors i de les treballadores. No? Qui es beneficia? Doncs les empreses amb més capacitat de tenir presència global. La presència global és important tant per la part de la producció com per la part del consum. O sigui, aquella empresa que és capaç de moure les inversions per adequar-se a les situacions de producció que li van millor, no?, per guanyar calés, doncs continuarà acumulant calés i tenint beneficis. I alhora, aquella empresa que sigui capaç d'aproximar-se als mercats emergents i de prioritzar aquells mercats en els quals sap que cada cop hi haurà més gent que li compri, doncs també es posicionarà millor. Avui, quan ens diuen que la sortida de la crisi és la internacionalització de les empreses espanyoles o de les empreses catalanes, el que ens estan transmetent és, o el que hi ha implícit aquí és, senyor que produeix vins del Penedès, oblidis dels catalans i les catalanes com a consumidors i consumidores, que cada cop tenen menys diners, es vagi a vendre els seus vins a la nova classe mitjana brasilera o xinesa, que són pocs, que són països amb grans desigualtats, però com que són països tan grans, sempre hi haurà qui els compri. Els oblidis dels catalans, els catalans ja veuran vi de cartró de supermercat. Venem aquest altre vi, no? Llavors, això ho pot fer qui? L'empresa que té capacitat de competir en el mercat global. L'empresa petita difícilment podrà trobar aquesta sortida. Una mostra, en el cas de la confecció, és que les grans empreses de moda catalanes i espanyoles continuen tenint beneficis i augmentant els beneficis any rere any. Però per què? Perquè Inditex no obre noves botigues aquí. No tenim nous Zares. Ara, a Brasil, la Xina i altres mercats emergents, la quantitat de nous Zares que s'han obert és espectacular, no? Se n'anava obrint un al dia durant l'any 2012. Per tant, es tracta de seleccionar al lloc on tindràs més mercat i, per tant, allà és on fas la inversió. Les primeres deslocalitzacions afecten sobretot al que anomenem indústria lleugera. I dins de la indústria lleugera, l'exemple més clar és el de la roba, no? Llavors, en el cas de les empreses de confecció nord-americanes, La primera deslocalització és cap a Mèxic, no? La frontera sud, on tenen un país molt proper on els salaris són molt més baixos que el territori nord-americà. A Mèxic és on apareix la denominació maquila per a aquest tipus d'empreses. La maquila defineix un model en el qual només es fa una part de la producció. És una fàbrica on en un primer moment el que arribaven eren els teixits, els rotllos de teixit, i allà el que feien era tall i confecció. O sigui, transformar el teixit en la peça de roba. I a partir d'aquí, qualsevol empresa o qualsevol fàbrica que es dediqui a l'ensamblatge, al muntatge del producte final, però que no faci tot el procés, s'ha anat anomenant, en castellà en aquest cas, s'ha anat anomenant maquila, no? Les maquiles o els sweatshops, que els hi diuen, les fàbriques de suor, que els hi diuen en anglès, vindrien a ser aquestes empreses que es dediquen al muntatge del producte final i estan caracteritzades per requerir una mà d'obra relativament poc qualificada o fàcil de qualificar. La maquinària és barata, la maquinària és lleugera, les treballadores són persones que tens formades en escassament una setmana i mitja, estan en plena producció, en plen rendiment i se situen en zones on sobretot puguin captar mà d'obra femenina, jove i disposada a cobrar molt poc, no? Les condicions salarials, per desgràcia hem de dir que han anat empitjorant amb el temps, perquè la indústria de la confecció, igual que la resta d'indústries lleugeres,
normalment ofereix els salaris mínims del país. No? I el salari mínim del país no té res a veure amb la cistella bàsica, no té res a veure amb les necessitats de les persones. El salari mínim és fruit d'una negociació política, i una negociació política en la qual els treballadors i les treballadores són la part més dèbil. Això què significa? Que els salaris mínims a nivell internacional s'acostumen a situar en un terç del que necessitaria una família per viure o per sota del terç, no? Actualment, els salaris que cobra una obrera de la confecció a Marroc, per exemple, per parlar dels nostres veïns més propers, estarien al voltant dels 200 euros mensuals. Una família de 4 persones a la ciutat de Tànger necessitaria al voltant dels 650 euros mensuals per viure amb una certa dignitat, no? En el cas dels països asiàtics, que seria on es produeix la majoria de la roba que consumim a nivell internacional, estem parlant de salaris que a les regions, la Xina és tot un món en ella mateixa, llavors els salaris varien entre els 60 i els 120 euros en funció de la província, mensuals. I llavors podem trobar altres països, doncs, com Pakistan, amb salaris de 90, 100 euros mensuals, en el cas de la Índia al voltant dels 100 euros mensuals, en el cas de Cambodja al voltant dels 50 euros mensuals, i en el cas de Bangladesh, on tenim els salaris més baixos del món i on tenim situacions molt extremes, estaríem al voltant dels 30 euros mensuals per una persona treballant bastant més de 8 hores diàries, treballant una jornada que moltes vegades s'aproxima a les 70 hores setmanals. ¡Vale! Tenim el nostre imaginari, no? La visió aquesta de masses de treballadors asiàtics o de treballadors i treballadores d'Àsia que s'incorporen al mercat laboral global d'una manera molt dòcil, no? I que rebenten els mercats laborals pràcticament perquè estan disposades a cobrar molt poquet, a treballar moltíssimes hores i amb una disciplina fèrrea, etc. No? Aquest imaginari no s'ajusta a la realitat en absolut. La gent vol viure, no només sobreviure. I les lluites laborals a Àsia són constants, començant per Xina, que és el país amb més conflictivitat laboral, del món, amb més revoltes laborals i revoltes obreres en els darrers anys. No arriben als nostres mitjans perquè realment no es consideren notícia o no es considera rellevant, però moviments de resistència obrera hi ha arreu del món. En el cas de Bangladesh tenim un exemple paradigmàtic de com transmetem la informació del que succeeix en els països asiàtics. No? El 24 d'abril del 2013 s'esfondra un edifici al Rana Plaza, a Dhaka, i s'emporta per davant les vides de 1.200 treballadores i treballadors i deixa malferits de gravetat i inclús mutilats i incapacitats per treballar una altra vegada en les fàbriques a 900 persones més. Aquestes persones que es troben o que moren o que es troben excloses del mercat laboral durant una setmana mediàticament són atenció de la nostra compassió. És pobres a Bangladesh, que malament ho passen i tal. Inclús algú s'atreveix a apuntar culpables entre les grans empreses transnacionals, no? I llavors apareixen, doncs, els testimonis amb les etiquetes de diferents empreses i en el cas de l'estat espanyol, doncs, implicant el Corte Inglés i a Mango. La resposta durant aquella setmana, la resposta mediàtica és la pugna aquesta de les empreses per no sortir als mitjans i als mitjans per explicar lo dramàtica de la situació a Bangladesh. El que no apareix mai és que el dia 25 no van a treballar ningú, que van haver revoltes al carrer i que es van allargar durant tota una setmana, que el govern de Bangladesh va haver de prometre als treballadors i les treballadores un pla de revisió de tots els edificis, va haver de prometre que faria que les empreses transnacionals s'impliquessin en aquest pla, va haver de suspendre algunes de les mesures que havia pres temps enrere prohibint algunes formes de sindicalització i prohibint algunes formes de reunió, i va haver d'haver un procés d'obertura del règim cap a formes d'organització de treballadors i treballadores. Malgrat això, les protestes van continuar i d'aquí no n'hem sabut res. Van continuar pràcticament fins l'agost d'una manera molt intensa i a l'agost es van acabar perquè la policia va substituir les bales de goma per foc real.
I clar, els obrers, davant la possibilitat de perdre la vida, doncs s'ho pensaven dues vegades i es van apaivagar una mica els ànims, després de 9 morts als carrers de Dhaka. D'això, ni una notícia, perquè és resistència, perquè és plantejar que el sistema és disfuncional totalment i que el sistema està sotmetent a les persones a unes condicions laborals totalment intolerables i per tant arribem a plantejar-nos la part de la compassió, però no arribem a plantejar-nos la part de la solidaritat, no? La solidaritat amb aquestes lluites. A nivell internacional és relativament fàcil adonar-se de quines són les grans firmes que controlen el mercat de la confecció i de fet el nostre accés a poder comprar roba. Perquè només hem d'anar a les principals capitals europees i nord-americanes, i de fet cada cop s'està replicant més el model a altres països del món, per trobar-nos la avinguda Amancio Ortega. No? L'avinguda on estaran tots els comerços d'Inditex. No? Llavors ens trobarem que a la mateixa avinguda o a la mateixa zona comercial, que acostuma a ser la zona comercial amb els immobles més cars i amb els immobles, abans hi havia la zona de luxe i la zona de consum massiu. De fet, on realment es concentren els immobles més cars ara és a la zona de consum massiu, perquè és el que reporta més beneficis. I allà trobarem pues, l'avinguda Amancio Ortega amb un Zara, un Bershka, un Stradivarius, un Oysho, un UterQ, un Zara Home, i tota la sèrie de botigues propietat del grup Inditex. Això li hem d'afegir que a la majoria de capitals també trobarem doncs, el Mango, l'H&M, un CIA, en el cas europeu, a més li hem d'afegir doncs, l'Springfield o Cortefiel, més alguna botiga més ja a certa distància d'aquestes, en presència, com Promot, Vero Moda, Jack and Jones i algunes més, que potser no són tan conegudes però que tenen presència pràcticament a totes les zones comercials del món. No? Llavors aquesta avinguda, aquest espai públic no? que està ocupat i utilitzat a la seva voluntat per aquestes empreses, es replica després en els espais comercials, amb els centres comercials privats, no? Llavors tenim un model en el que als centres comercials privats podem comprar una determinada roba i els centres comercials a cel obert, patrocinats amb els nostres diners, perquè al final els municipis s'esforcen molt en mantenir aquella zona al gust de les empreses, trobem exactament la mateixa oferta comercial. A nivell internacional controlen l'accés al mercat, però també controlen la producció i controlen les condicions que imposen els seus proveïdors. Aquestes firmes són les firmes per les que treballen la immensa majoria de les fàbriques de roba, sobretot les fàbriques de roba més grans, no? perquè acostumen a treballar amb els proveïdors més grans, de gran part dels països productors del món. Si un es passeja per Tanger, Rabat o Casablanca, el que es trobarà a les zones industrials és que les fàbriques més grans estan treballant sobretot per firmes de moda espanyoles, no? i algunes britàniques. Si un es passeja per zones industrials de l'Europa de l'Est o de Turquia, trobarà que allà s'està proveint a les firmes més importants d'Alemanya, del centre d'Europa, i inclús a retailers o venedors de roba que no són pròpiament firmes de moda, com per exemple Carrefour, Aldi, Lidl, grans supermercats. No? I a Àsia trobem doncs, que hi ha per tots els gustos i tots els colors. No? Les fàbriques de primera fila són les que estan fent la roba per les grans firmes comercials, ja siguin les de moda o ja siguin les de material esportiu, i això li hem d'afegir doncs, moltes fàbriques de segona línia que fan o de proveïdors momentanis quan hi ha puntes de feina per a aquestes fàbriques de primera línia o que estan fent tota la roba que es canalitza per, sense marca, per botigues multimarca o que es canalitza a través d'altres formats comercials. El que és innegable és que s'han generat llocs de treball, això està clar. Però és que la nostra economia o la nostra manera de veure l'economia està molt mediatitzada per la nostra manera o per el triomf de l'economia neoliberal. De què serveix generar llocs de treball si les persones continuen estant en situació de pobresa?
la quantitat de treballadors en situació de pobresa arreu del món s'ha anat incrementant progressivament. Estem parlant de 300 milions de persones que, malgrat tenir una feina remunerada, estan per sota del llindar absolut de pobresa internacional. És a dir, estan ingressant menys de $2.25 al dia, malgrat tenir un lloc de treball remunerat. I molts d'ells, moltes d'elles, treballen moltes més hores del que estableixen els convenis fonamentals de l'OIT. O sigui, treballen molt més de 45 hores setmanals. Llavors, sí, hem generat llocs de treball, però hem incrementat de manera massiva el nombre de persones treballadores sota el llindar de pobresa. La majoria d'aquests països, les conseqüències a les zones industrials són devastadores, les conseqüències d'aquesta indústria maquiladora. D'entrada, les conseqüències ambientals. Els controls ambientals són nuls. En el cas de la indústria de la confecció, l'exposició a substàncies químiques nocives és molt important, tant per les persones treballadores com les persones de l'entorn, perquè la roba sempre, abans de passar-la a distribució i de que arribi a les nostres botigues, passa per les bugaderies, passa per uns tins. Bueno, hi ha un retorn de productes químics a les aigües que és escandalós, no? Els rius de Bangladesh i de Xina són de colors. I a sobre, la desestructuració social generada per aquests llocs de treball totalment abusius és una conseqüència que ningú s'ha parat a quantificar. Hi ha generacions perdudes que no són precisament les de les persones que han trobat feina, sinó les que venien darrere. La quantitat de pares i mares que estan treballant 70 hores setmanals i de criatures que s'estan criant com bonament poden, és cada cop més gran. En el cas del Marroc sí que hi ha alguns estudis fets sobre els fills de les treballadores de les indústries maquiladores i sobre com són els més exposats a problemes de fracàs escolar, a problemes d'abandonament escolar molt, molt aviat, a escapar-se de casa i fotre's sota un camió per intentar passar a l'estat espanyol per buscar-se la vida, i tot en famílies on aquella idea que tenim de la família desestructurada, no? Família afectada per la pobresa, per l'atur i tal, en aquest cas és família desestructurada pel treball assalariat, que realment no dona joc o no dona temps a res més, no? A nivell social això és pa per avui i escàs, i gana i molta per demà, no? A més, la indústria maquiladora és una indústria molt depredadora, perquè com que és tan fàcil de moure, en el moment en el que no hi ha interès per aquell mercat laboral, perquè per alguna cosa surt més car o hi ha massa conflictivitat per les empreses, els inversors marxen. Els inversors marxen a una altra zona i les persones que ja hi eren queden sense feina i a més sense cap mena d'oportunitat de futur. Clar, tot això ho hem d'ajuntar també amb... perquè sempre apareix la pregunta de, bueno, i si no hi hagués això, de què treballarien? El problema és que això tanca un cercle. El treballar aquest tipus d'indústria tanca un cercle que comença amb l'expulsió de la gent del camp, la mecanització del camp, la crisi agrària, la introducció de tecnologies que fan a la gent dependent de la financiarització. La gent del camp acaba pendent de si podrà pagar o no les llavors, els fertilitzants, si podrà pagar uns insums que abans eren una qüestió del propi treball del camp, no? Les llavors d'on venien? No venien d'una empresa, les llavors venien de cuidar les plantes i de tornar-ne a extraure les llavors i a replantar. Llavors, molts dels projectes de dinamització de l'entorn rural han consistit en introduir les tecnologies agroindustrials al camp, acabant deutant els petits productors, que els petits productors acabin venent-se a les terres i havent d'emigrar a la ciutat a buscar aquests llocs de treball, no? Llavors, l'acció d'empreses que al camp acaben monopolitzant l'accés als insums agraris, acaben monopolitzant la terra, expulsa la gent i fa que hagi de passar per la situació d'introduir-se dintre del mercat assalariat industrial. En el primer moment, quan comencen les deslocalitzacions, hi ha una sèrie de països que atreuen la inversió de manera massiva, que després van ser anomenats els tigres del Pacífic, i que generen
una indústria de transformació dels teixits en confecció, val? Però aquests països, que són els que primer es capitalitzen per entrar en els mercats globals, després es van especialitzant en acabar fent, doncs, el teixit, que necessita una maquinària molt més important que no pas la confecció. La confecció és en maquinària lleugera, el teixit es pot mecanitzar molt més i és molt menys intensiu en mà d'obra. I per tant, el que fèiem abans de fer el teixit als països occidentals, enviar els rotllos de tela perquè ens els transformessin en peça de roba i portar-los un altre cop cap aquí, ara ja no es fa. Ara el teixit és una qüestió bàsicament xinesa. A Xina hi ha la maquinària per fer aquests rotllos de tela. Del proveïdor de tela de teixit, la confecció es fa també a Xina, però a molts altres països asiàtics, i sobretot a Bangladesh, que ha crescut moltíssim en els últims temps, i allà és on fan el tall i la confecció. Allà no hi ha la maquinària, però hi ha molta intensivitat en mà d'obra. I llavors, d'aquest tall i confecció, la peça de roba acabada passa als aparells de logística de les grans empreses i apareix als nostres mercats, no? Hi ha els països de primera capitalització, tant la Xina com Taiwan, com inclús Tailàndia, tenen inclús inversió a l'estranger, tenen inclús inversió a països com Cambodja, Bangladesh. En el cas dels inversors taiwanesos, fins i tot tenen molta presència a Centroamèrica. A Centroamèrica s'està produint roba massivament pel mercat nord-americà, de marques internacionals, però per exemple, si Zara vol fer la roba per vendre'ls als nord-americans, en lloc de fer-la a Marroc per enviar-la cap allà, el que fa és subcontractar proveïdors de Centroamèrica. I els proveïdors de Centroamèrica en molts casos poden ser fàbriques que tenen un ròtol en xinès perquè són d'inversors taiwanesos. Llavors la gent ocupada és, òbviament, doncs, d'Honduras o de Costa Rica o de Nicaragua, però l'inversor i qui acaba emportant-se i repatriant els beneficis és taiwanès. ¡Huele! És una situació oligopòlica. Hi ha molt poques empreses que controlen el nostre accés al consum. Llavors, la seva manera de mantenir aquestes portes pràcticament en exclusivitat és estar present en totes les facetes del lobby cap a les institucions públiques. Totes les empreses de venda al detall d'Europa formen part de... tenen la seva oficina de lobby ben a propet de les institucions europees per poder presentar i plantejar legislacions que els siguin favorables. La manera de fer lobby en molts casos és contractar bufets d'advocats que redacten directament les proposicions de directiva europea o de proposta del Parlament Europeu o qualsevol proposta d'articulat d'una nova norma, i passar-li al partit polític, als diputats europeus o als comissaris que siguin de la seva línia, no? Llavors, amb la feina feta, aquests polítics europeus o aquests buròcrates triats europeus plantegen aquestes normes que són les que s'acaben aprovant. El contrapoder aquí és hi ha diferents campanyes, diferents organitzacions i organitzacions de la societat civil a nivell europeu que també intenten fer lobby, però és totalment desproporcionat. La capacitat que tenim des de la ciutadania de comprendre aquests textos, d'articular textos similars i de facilitar-li la feina a aquells diputats que puguin estar que puguin ser més simpatitzants, no, de les causes de la ciutadania, és pràcticament nul·la. Llavors, veus els polítics o buròcrates europeus que presenten alternatives sobrepassats per les circumstàncies. Són incapaços de plantejar-les amb la mateixa eficàcia a nivell temporal que un diputat conservador que estigui rebent tota la paperassa que li passa un bufet d'advocats contractat per les grans empreses de distribució comercial. Això fa que al final acabem per optant, o s'acabi optant des d'Europa, per un model molt clar de liberalització d'horaris comercials, de liberalització de l'activitat de les empreses, amb l'excusa de generar dinamisme econòmic. Al final no és dinamisme econòmic, estem propiciant el propi oligopoli, perquè el que estem fent és que l'única manera de ser competitiu en el comerç a nivell europeu sigui tenir presència en els centres comercials i en els centres històrics de les ciutats on hi ha activitat comercial, estar allà per on passa més gent, i això només està en mans d'uns pocs, i a més ser capaç d'obrir un munt d'hores, inclosos els diumenges, per poder estar al servei de la ciutadania, entre cometes, això sempre,
i poder estar venent a unes hores en la que al petit comerciant li és impossible de resistir al ritme, no? Clar, acabem identificant que hi ha uns costos, que algú està subvencionant la roba quan la comprem molt barata. Que això no vol dir que la roba cara sigui millor, perquè llavors ens trobem grans firmes internacionals de luxe que tenen unes condicions de producció que són idèntiques a les firmes barates. O sigui, tenim clar que una samarreta a 2 euros comprada a l'H&M o al Primark té darrere la subvenció d'una sèrie de treballadores, és a dir, una sèrie de treballadores han posat allà la seva pell perquè nosaltres podem comprar barat, però és que després, si comprem un bolso de Prada, sabem que l'estem comprant a 1.000 i pico euros, però que també hi ha unes treballadores que estan en una situació molt similar. Per tant, no és identificar tant el car i el barat, sinó que el barat ens garanteix que serà desastrós, el car no ens garanteix res, no? Llavors, dintre d'aquesta situació, des de les campanyes internacionals per la defensa dels drets laborals, el que es pretén és donar veu a les lluites de les treballadores. O sigui, la campanya Roba Neta no és una campanya de conscienciació i sensibilització de les treballadores perquè surtin als carrers a lluitar. Nosaltres prou feina tenim amb els nostres de sistemes de drets laborals, no? I de les nostres vulneracions dels drets laborals. Del que es tracta és d'internacionalitzar els conflictes. La gent ja es mou, la gent ja lluita i ningú vol viure sota condicions d'explotació. I hi ha moltes organitzacions locals que es dediquen a la mobilització i a la formació dels treballadors i de les treballadores. La idea és que quan aquesta gent està treballant i és represaliada, perquè això és molt freqüent i la repressió és molt contundent, nosaltres puguem donar-li una cobertura internacional. La manera de donar-li la cobertura internacional, en el nostre cas, és actuar sobre les empreses i les marques internacionals i que es preocupen per la seva imatge. Llavors, hi ha organitzacions que es dediquen al lobby també, com deia abans, però nosaltres optem per acabar pressionant a la firma en qüestió que s'està proveint a la fàbrica on hi ha el conflicte. Si una sèrie d'obreres estan organitzant-se per exigir que es compleixin els horaris i se les acomiada, si fan una crida per la solidaritat internacional, nosaltres els hi preguntem per qui treballen, llavors elles esbrinen per qui treballa la seva fàbrica. Abans ens tallaven etiquetes o ens portaven etiquetes, ens les passaven per escàner, i ara els hi fan una foto amb el mòbil i en un moment les tenim aquí, no? ¡Huele! Llavors tenim fotos de les etiquetes, identifiquem per qui està treballant aquella fàbrica i quan identifiquem la marca per la que treballa, nosaltres anem a pressionar la marca. Llavors els hi diem, en base a la vostra responsabilitat social, que tant us agrada predicar, que sapigueu que en aquesta fàbrica que treballa per vosaltres a Bangladesh està passant això. Les marques de vegades reaccionen, de vegades no. Si no reaccionen, llavors fem campanya pública. Si reaccionen, doncs intentem gestionar-ho amb ells i dir, bueno, però solucioneu-ho, garantiu que després no hi haurà més represàlies a llarg termini, assumiu que ha d'haver una negociació amb els sindicats o les organitzacions locals i feu entendre això al vostre proveïdor perquè nosaltres anirem seguint el cas, no? Això és el que anomenem accions urgents i són urgents perquè cal que hi hagin victòries. Un grup de treballadores que és acomiadat i que no troba cap mecanisme de lluita i que finalment veu que tot queda estancat dintre el sistema judicial del seu país, desmotiva enormement a la mateixa zona. Ningú més tornarà a mobilitzar-se en molt de temps. Un grup de treballadores que guanya aquesta batalla encoratja que hi hagi molta més gent que lluiti en aquella zona i, per tant, tenint en compte que l'objectiu és la pròpia mobilització social i que sigui les pròpies treballadores les protagonistes del seu procés, perquè no hi ha més, el que és necessari és que hi hagin aquestes victòries, no? Des de les campanyes es busca aquesta solidaritat internacional i alhora evidenciar que la responsabilitat social de les empreses acaba sent una manera de minimitzar els danys contra la reputació corporativa, i això ho fem a través d'investigació, a través d'estar en contacte amb prop de 300 organitzacions arreu del món i d'anar extraient informació del què és el que passa realment a les fàbriques i no el que ens expliquen les memòries de sostenibilitat de les grans empreses, no? ¡Huele! Per nosaltres sempre ha estat molt, molt complicat entrar en un país i posar-nos a xerrar directament amb la gent, amb les treballadores i els treballadors. Nosaltres com a campanya per això necessitem que la nostra feina estigui en el marc d'una xarxa internacional. Jo he fet recerca a diferents països, l'última al Marroc,
I jo al Marroc no he anat directament a entrevistar a les treballadores. Això s'ha fet a través d'una organització local, que a més no és un sindicat, és una organització, és una assemblea de dones, i han estat les pròpies obreres les que parlaven amb altres obreres per anar omplint els buits d'informació que teníem. La gent té por i és una por molt raonable. Hi ha una desprotecció total d'aquestes treballadores. Cal pensar també que es tracta d'un sector molt femení, molt feminitzat, i que els sindicats a nivell internacional són una cosa molt masculinitzada. La feina sindical es fa després de la feina, en espais, en temps, entre cometes, lliure, per molt que existeixi la figura dels alliberats sindicals. I tenim la casuística de que les dones, quan surten de la feina, se'n van pitant cap a casa per fer la seva segona feina, que són les tasques de cura de la família. I a més es busca gent molt jove, la que sigui fàcil intimidar, que no tingui trajectòria laboral, que no hagi fet xarxa dintre de la ciutat. Moltes vegades venen d'un entorn molt rural, no tenen tradició de lluita obrera, i pràcticament acaben justificant que si elles cobren un salari i estan allà, doncs és el que toca, no? Really? Quan ens demanen alternatives o quan em van preguntant xerrades i tal, bueno, i on puc comprar, jo sempre intento remarcar que seleccionar el que comprem ens ha de servir per nosaltres sentir-nos més coherents. I en certa manera generar una mica de demanda en el sector, doncs, de roba més alternativa o ètica o com li vulguem dir, però que en general estem fent una tasca política. La tasca més important és donar suport polític a aquestes persones en lluita a diferents països del món, no? Malgrat tot, arriba un moment en el que no vols ser còmplice de determinades històries, per tant busques alternatives. Com a alternatives, nosaltres plantegem, per una banda, que sí que hi ha algunes iniciatives dintre del marc de la responsabilitat social que poden ser més creïbles, i defensem que hi ha una iniciativa no lucrativa que es diu Fair Work Foundation, que neix a Holanda, que el que pretén és omplir aquest buit amb empreses convencionals. Són empreses que, com a mínim, compliran els convenis fonamentals de la OIT i que seran verificades per la Fair Work Foundation i els seus equips sobre el terreny, que no són empreses auditores. Són equips que estan allà, que viuen al país, que donen una línia directa als treballadors i a les seves organitzacions per presentar queixes. O sigui, no és el que fan les grans empreses d'enviar uns auditors que van dos dies a una fàbrica, anoten el que passa, se'n van i ja no tornen fins al cap d'un any. La Fair Work Foundation és una altra història i sobretot és un espai on es dona veu a les obreres i als obrers. Llavors és la primera alternativa i podem accedir a marques més convencionals, mitjanes, petites, perquè quan la cosa és molt gran és impossible controlar la producció, i a dintre de la seva pàgina web tenim la llista de totes les empreses que formen part i a quins països venen, no? Després hi ha un corrent que neix al Regne Unit i que s'està estenent i que sorgeix també de la preocupació de les pròpies persones que estan dintre de la indústria de la moda, com a dissenyadors i dissenyadores que volen fer un producte diferent, no? És el corrent de la moda ètica. El que passa és que no hi ha ni un segell ni uns criteris unificats, però sí que són negocis petits de dissenyadors que controlen tot tota la línia de producció, i que inclús, doncs, hi ha blogs a internet que donen informació específica sobre moda ètica, sobre alternatives amb fibres més sostenibles, amb materials reciclats i, sobretot, que respecten els drets laborals en tota la cadena de subministrament. Requereix un esforç del consumidor i la consumidora, perquè requereix que un s'hagi de connectar a internet i buscar aquella marca que em genera confiança perquè m'explica a la seva pàgina web tot l'origen dels seus productes i me l'explica d'una manera entenedora, transparent, i que a més és una empresa petita i que et diu, doncs jo venc aquesta botiga d'aquestes ciutats, no? I ho has d'anar a buscar allà o comprar-ho per internet. Sí. El valor d'aquestes alternatives és demostrar que les coses es poden fer diferents i mantenir una petita porta al darrere oberta a un altre tipus de consum, perquè si no, en poc temps, ens trobarem que és impossible comprar si no és a les botigues de la Mancio Ortega, no? Really? A Europa teníem uns sistemes laborals hereus de l'estat del benestar,
que amb els seus dèficits, amb els seus defectes, donaven una certa estabilitat al treballador o la treballadora que tingués una mínima qualificació professional. És a dir, teníem l'esperança, els nostres pares, els nostres avis i àvies tenien l'esperança de mantenir la mateixa feina durant molts anys i acabar jubilant-se i cobrant una pensió de jubilació. La reconversió industrial ha servit, entre altres coses, per traslladar aquest tipus d'ocupacions semiqualificades o qualificades a altres països de nova industrialització, imposant unes condicions bastant més precàries que les que tenien els nostres pares i avis, i aquí reconvertir totes aquestes masses de treballadors de la indústria en o pensionistes abans d'hora, és a dir, persones que en 50 anys ja no tornen a trobar feina, o directament en treballadors proletaris del sector serveis, no? Això significa carreres laborals molt més fragmentades, carreres laborals que on s'imposa allò que han anomenat la flexibilitat, no? I la flexibilitat al final és posar la nostra vida al servei de les necessitats de les empreses que necessiten l'ocupació, la mà d'obra. La flexibilitat imposa reformes com la creació d'això que els alemanys han anomenat els minijobs, no? I que aquí no els anomenem minijobs, però existeixen des de fa molt temps, no? Treballs a temps parcial, però que no és un temps parcial triat, és un temps parcial forçat. Seria desitjable que poguéssim triar quantes hores volem dedicar-nos al treball remunerat. Igual algú amb menys diners i menys hores viu molt millor que una altra persona amb més diners però treballant moltes hores, no? Però és que el treball parcial a nivell europeu és un treball parcial no triat, sobretot en els països del sud d'Europa, no? On el treball parcial acaba sent una cosa de joves que no troben res més o de dones que no troben res més. I ara ja de treballadors que abans tenien una trajectòria laboral més o menys estable i que es queden aturades al voltant dels 40 i pico, 50 i pico anys, no? Durant l'època dels estats del benestar hi havia la idea de que el mateix creixement econòmic i els mecanismes redistributius del propi estat del benestar acabarien traient a tothom de la pobresa. La pobresa no existiria a Europa, no? Malgrat tot, la pobresa existia a Europa. Hi havia encara nuclis de pobresa i d'exclusió social que s'intentaven explicar pràcticament per un tema de vicis personals, de no voler-se adaptar al sistema, de minories ètniques no integrades, etc. No? Llavors es culpabilitza aquesta pobresa a la pròpia víctima. Llavors, qui són els pobres dels estats del benestar? Doncs, donat que l'estat del benestar cobreix pràcticament a tothom, això vol dir que no has volgut entrar en la dinàmica de la societat majoritària i, per tant, la persona que es troba sense llar és perquè té problemes mentals, addiccions, etc. No? Se'l culpabilitza. I la persona de minories ètniques, com per exemple el poble gitano, doncs també se'l culpabilitza de no voler-se integrar. Posteriorment, van entrar en aquesta dinàmica els immigrants de les antigues colònies, que arriben cap aquí després de que els seus països han estat devastats durant segles a buscar-se la vida. I formen part d'aquestes minories ètniques estigmatitzades, no? L'arribada del projecte polític neoliberal i del canvi en la correlació de forces polítiques fa que això s'accentuï. I s'accentua amb una contradicció molt forta, que és seguim culpabilitzant el pobre, a la persona en situació de pobresa, de la seva pròpia situació, perquè no vol treballar, perquè no vol entrar en el mercat laboral, mentre en paral·lel el mercat laboral es converteix en una cosa totalment disfuncional, on ja no podem parlar de gairebé o de plena ocupació, sinó que estem parlant de taxes de desocupació molt elevades, i on precisament són les persones en situació de pobresa i d'exclusió social les que ho tenen més fotut per entrar. I els fills i filles d'aquestes persones els que hereden una situació de total desavantatge per entrar en aquest mercat laboral extremadament competitiu. La gestió de l'estat del benestar, la gestió socialdemòcrata, està posada en qüestió, no? Tenia molts defectes, però tenia una certa... o vam aconseguir introduir-li en els últims temps el discurs dels drets, no? De jo estic en una situació de desavantatge respecte a la resta de la població, per tant tinc dret a que la col·lectivitat en forma d'estat doncs em doni un cop de mà. I això es va anar introduint
pràcticament a partir de la revolució dels drets pels drets civils als anys 60, del maig del 68, de totes les mobilitzacions als Estats Units, però això ha quedat enrere, perquè el nou model de gestió de la pobresa vinculat al neoliberalisme és un model basat en uns altres, jo intento classificar-ho en tres elements clau, no? El primer element, la culpabilització i criminalització i penalització de la pobresa pràcticament com a dissidència social, no? Ja que recuperem la idea liberal de que la persona en situació de pobresa és culpable de la seva situació, doncs anem a controlar les seves activitats o les seves actituds disfuncionals socialment a través del sistema penal. Llavors el sistema penal passa a absorbir els problemes socials. En lloc de tractar els problemes socials com a problemes que afecten el col·lectiu, passen a ser desviacions que han de ser tractades amb mà dura, no? I això, amb un discurs de la mà dura i del populisme punitiu, no? d'intentar transmetre-li a la gent que els polítics et solucionaran el problema de delinqüència al carrer, problema altrament totalment fictici, cala el missatge de que cal mà dura, i la mà dura es transforma en barbaritats com la inflació penal del sistema nord-americà, on als anys 60 estaven al voltant de les 150 persones empresonades cada 100.000 habitants i actualment estan al voltant de les 700 persones empresonades per cada 100.000 habitants, sent el país del món amb més població penitenciària i en una taxa de població penitenciària més elevada que Rússia o que Xina. Els Estats Units té com a habitants de les seves presons gent que bàsicament pertanyen a minories ètniques i a grups socials desafavorits. És a dir, les nostres presons no són el lloc on col·loquem les persones transgressores de la llei, sinó que col·loquem els pobres. Que seran transgressors de la llei? Sí, però només pobres. En el cas nostre hem heredat aquest populisme punitiu, està clar, s'ha estès aquest populisme punitiu, i en certa mesura és per donar resposta o davant la capacitat que té el sistema polític d'identificar les nostres insatisfaccions personals, les nostres inseguretats, i no poder donar resposta, doncs creem unes inseguretats artificials a les que sí que podem donar resposta. És a dir, en realitat, què ens preocupa? Què és el que ens crea inseguretat? Ens crea inseguretat perdre l'ocupació que ens dona el sostén per anar vivint, no poder portar ingressos a casa, posar-nos malalts i haver de pagar les intervencions a les que ens hagin de sotmetre, que no saber què passarà amb el nostre futur o no saber què passarà quan ens fem grans perquè no existiran pensions de jubilació. Tot això ens crea inseguretats, però aquestes inseguretats no estan en el debat polític. Es dona per fet que el sentit comú neoliberal diu que això és així i que el món ha evolucionat cap aquí i que s'ha de contenir el dèficit públic i que, bueno, totes les receptes, no, del neoliberalisme no discutides per gent que s'anomena d'esquerres, socialdemòcrata, i que està en una crisi d'identitat brutal i que no presenta cap mena d'alternativa, no? Davant d'aquestes inseguretats no hi ha resposta. Quines inseguretats podem generar? La por al delicte, la por a ser agredit, la por a que em robin, la por... I aquesta por, generada per uns mitjans de comunicació cada cop més espectaculars, no? Que busquen l'espectacle, busquen que la gent es quedi mirant aquelles notícies que al final no són ni notícies, són successos. I generats també per el discurs de la dreta sobre la inseguretat i la por a l'altre, encarnada en l'immigrant estranger, generen que aquest populisme sigui molt fàcil de fer triomfar a les urnes, no? La competició electoral es converteix en a veure qui fa un sistema penal o proposa un sistema penal més dur, amb mites com que la gent entra a la presó per una porta i surt per l'altra i totes aquestes històries que són empíricament falses, no? D'entrada, la delinqüència a la majoria de societats occidentals ha disminuït des dels anys 80. Als anys 80 va haver un punt àlgid de la delinqüència de carrer, sobretot produïda per les crisis de reconversió industrial, per l'entrada de l'heroïna als barris marginals. Des dels anys 80 hi ha una caiguda bastant pronunciada de la victimització, de la quantitat de persones que són víctimes d'un delicte, no? Per tant, no hi ha cap evidència empírica de que el sistema hagi de ser més punitiu. Però per contra,
el sistema es torna més punitiu. Les reformes penals, tant en el cas de l'Estat espanyol, el primer codi penal de la democràcia, l'any 95 del Partit Socialista, més la reforma més en profunditat del 2003 del govern Aznar, més la reforma que està proposant ara el senyor Gallardón, van en la línia d'endurir les penes. Endurir les penes per què? Per destrossar-li la vida encara més gent, per... Llavors, aquest és un element clau, no? La criminalització, el punitivisme... També s'encarna en la nostra obsessió pel civisme malentès, no? Un civisme que es basa en mantenir els carrers nets. Els carrers nets per l'activitat comercial de les grans empreses. Perquè, finalment, què és tenir els carrers nets per la majoria d'administracions municipals? L'assetjament sistemàtic a les persones sense llar perquè es desplacin d'una banda a l'altra però que no es concentren en un veïnat, substituir l'atenció social per la intervenció policial, amagar problemes com els de la prostitució de carrer i convertir-los en problemes soterranis on qui fa negoci són les grans màfies de la trata de persones amb finalitats d'explotació sexual. Al final tenim una concepció del civisme que a qui acaba beneficiant és a les empreses que s'estan apropiant del nostre espai públic i que expulsa qualsevol activitat que considerem marginal. I a sobre aprofitem també per criminalitzar la protesta, la dissidència social i l'utilització de l'espai públic per la creació d'alternatives socials, no? L'altre gran problema és que passem del welfare al workfare, és a dir, de pensar en el benestar de les persones a pensar en anem a donar-li una ajuda a qui estigui disposat i vulgui treballar en la terminologia econòmica, perquè treballem tots i totes. Una altra cosa és el treball assalariat o l'ocupació. Llavors és o lluites per una ocupació en la mesura en què els serveis socials doncs, et guien per lluitar per una ocupació o no tens dret a res, no? I tot el discurs polític de condicionar els subsidis de desocupació a acceptar la primera feina que et vingui. Tot el discurs dels serveis socials condicionats a coses tan absurdes com fer voluntariat. No? El voluntariat com a tal és voluntariat. Si condiciones una prestació social a que la gent faci voluntariat, ja no és voluntariat, és un salari. Llavors, aquestes propostes van en la línia de plantejar sempre una sospita sistemàtica sobre la persona en situació de pobresa de que s'està aprofitant del sistema. I per tant, aquesta persona en situació de pobresa ha de justificar que fa alguna cosa per la societat o que compensa la societat per aquest retorn, no? que li comporta una prestació. Clar, vist des de la perspectiva de l'exclusió social, aquesta persona no necessitaria aquesta prestació si no se l'hagués exclòs sistemàticament de les institucions socials durant molt de temps, no? Per tant, és la nostra societat la que s'ha de fer càrrec de termes que s'estan abandonant, com ara la cohesió social. Llavors, tenim la criminalització, el workfare, i la transmissió de responsabilitats des de l'administració pública, que segons el projecte neoliberal ha de ser molt petita. Doncs només hem de conservar les coses bàsiques pel neoliberalisme, és a dir, tenir un bon exèrcit, tenir una policia ben repressiva, tenir un sistema judicial que funcioni. La resta, no cal. Servei social, salut, educació, tot això, privatitzat, no? Per tant, reduir aquest estat del benestar i reduir els serveis socials i l'atenció a les persones en situació de pobresa i traspassar-ho, en un cas, a empreses privades, però en el cas de l'atenció a les persones en situació de vulnerabilitat social, traspassar-ho a entitats filantròpiques, entitats no lucratives. Jo no dubto que hi ha moltíssimes entitats no lucratives que treballen d'una forma excel·lent, però el que no podem fer és traspassar-los la responsabilitat, perquè això significa renunciar al discurs dels drets socials. És a dir, una entitat no té l'obligació de cobrir unes necessitats, perquè no és garant de drets. L'administració pública sí, però l'administració pública està renunciant a això. Renunciant en mans d'entitats que, a més, poden fer les coses bé o malament, i a les que no s'està avaluant apropiadament, i que cadascuna té la seva pròpia línia política, cadascuna té la seva manera d'actuar, cadascuna respon a la ideologia de la seva religió, perquè en molts casos són religioses, i per tant hi ha una retirada sistemàtica de l'administració pública d'unes responsabilitats que fa uns anys eren seves i que actualment recauen en la bona voluntat de gent que vol prestar aquest servei. Sí, hi ha hagut algunes accions que jo considero que com a protesta i com a fer evident
la disfunció del sistema de distribució alimentària són interessants. Clar, de manera sistemàtica no es pot portar a terme l'ocupació de botigues de distribució comercial i utilitzar els aliments per repartir als barris i per l'autogestió, perquè els negocis ja no funcionarien. Per tant, la següent vegada que anessis ja no trobaries res. Per tant, com a protesta correcta, com a sistema de com a manera d'abastir-se, molt, molt circumstancial. Llavors, maneres d'abastir-se, s'ha de buscar la via de no passar per aquestes grans empreses, sinó directament al productor. Llavors, l'economia social i solidària el que pretén és generar uns sistemes de producció on la persona, el treballador o la treballadora, està al centre del sistema de producció i no els beneficis empresarials, i l'única manera de portar a terme això és que el propi treballador sigui propietari de l'empresa. Per tant, el cooperativisme, mitjans de producció vinculats al territori i la relocalització de l'activitat econòmica. ¡Huele! Sí, la xarxa d'economia solidària agrupa a pràcticament totes les iniciatives d'economia solidària de Catalunya i cada any fa una fira que cada cop és més gran, no? Ha fet 2 edicions i d'una edició a l'altra, bueno, allò s'ha triplicat en mida. Hi ha un munt de negocis cooperatius en molts sectors, des de les finances fins a la producció alimentària. Fins i tot hi ha una fàbrica recuperada de productes de components d'automòbil. Vull dir que cada cop més veiem la necessitat de traspassar el pes, no?, de l'interès de l'empresa. L'empresa pot ser una altra cosa, no necessàriament ha de ser una SA, no?